Soc en Valeri Salgot i soc el representant de la tercera generació de la família Salgot al capdavant del negoci d'elaboració d'embotits. En aquest moment ens trobem aquí a la granja de porc ecològic del Saüc, que és l'últim projecte que hem començat a tirar endavant ja fa més de 2 anys. És una granja de recerca on estem treballant amb diferents races i amb diferents sistemes d'alimentació, amb la normativa de porc ecològic, i estem començant a tenir resultats i a elaborar productes ja sostenibles, productes amb compromís i productes realment diferents. Aquesta iniciativa és conseqüència de veure quines són les demandes de l'actual consumidor. Cada cop té més consciència per productes amb compromís, productes sostenibles, productes lligats amb el territori. Doncs aquesta és la nostra aposta per fer front a aquesta demanda de futur o ja de present que estem trobant que tenim en el mercat. Podem veure que el benestar animal és una de les prioritats en aquesta explotació, no només per normativa, sinó per vocació pròpia. Doncs tenim molt en compte les condicions de vida dels animals, ja que tenen un efecte determinant a l'hora de la qualitat final de carn. Es considera que una tercera part de la qualitat final de carn del producte depèn del benestar i de l'estrès que ha tingut l'animal durant la seva vida. Aquest projecte de recerca conté una part on estem fent recerca genètica, bàsicament amb 2 races. Una, tal com comentàveu, és la raça autòctona del Mediterrani, o una de les autòctones del Mediterrani, que és el porc negre mallorquí, i en aquest moment doncs, estem veient com es comporta en un entorn com aquest i estem començant a tenir els anàlisis de carn com a producte final i de quines característiques que ens permetrà decidir si ens quedem amb aquesta o amb una altra, que en aquest cas és el Duroc Jersey, que també estem fent estudis comparatius entre l'una i l'altra. Aquesta ecogranja l'hem construït tenint molt en compte els paràmetres mediambientals, la sostenibilitat i les energies que hi ha. Doncs trobem tots els exemples d'energies renovables, com les plaques solar tèrmiques, les fotovoltaiques, caldera de biomassa, recollida d'aigües pluvials per neteja i reg. A més, doncs, tenim un sistema de compostatge dels fems que permet tancar el cercle a l'hora de generar residus i utilitzar-los per l'agricultura ecològica. Tots aquests components són innovadors i són necessaris amb aquesta nova filosofia d'explotació. La nostra idea és que aquesta granja pugui ser visitable també pel consumidor final i estem preparant-nos perquè a mig plaç això pugui ser així, puguin veure exactament com viuen els animals, com se'ls tracta, puguin saber com funciona una explotació d'aquestes característiques i que puguin tenir la garantia de saber d'on ve el que mengem. Estan tranquils. Sí, però és que no n'hi ha de palla. Concretament,